I a terra! Aquí tenim 5 nois, 5 noies! Atenció perquè hi ha una noia! Vinga, vinga, tots a corres per fer-ho possible! Molt bé, Bernat! Molt bé, sensacional! Gràcies a tots els pares! 4, 5 noies! Igualitat! Veritat! 5 i 5, doncs! Atenció! Mà dreta! Mà fora de les butxaques! Home! I ara mou el cul! Mou el cul! Molt bé! Perfecte! Així m'agrada! Guaita, guaita! Com acompanya! Mira, mira! A la Isabel!